Bueno, Vale. Bé, benvinguts. Donarem 5 minutets a que la gent s'acabi de connectar i donarem el tret de sortida a la jornada que esté visible Impulsa el teu negoci, impartida per Òscar Botella. molt bé. Bé, doncs benvinguts i benvingudes a aquesta nova jornada. En aquesta nova jornada parlarem sobre màrqueting digital, bueno, específicament sobre el SEO. Llavors, us explicaré una mica què és l'oficina Acelera Pime. Vale? Acelera Pime va néixer el 2021 com una iniciativa del Ministeri de Transformació Digital i de la Funció Pública. Llavors, una mica aquesta xarxa d'oficines Acelera Pime, aquí a la Cambra de Comerç de Lleida, teniu una oficina Acelera Pime, que l'oficina Acelera Pime és un lloc físic o bé, atenció, de forma remota, que una mica els objectius d'aquesta oficina és l'assessorar a les petites i mitjanes empreses, autònoms i emprenedors sobre les noves ajudes que surten sobre de digitalització. Vale? Una altra funció que té l'oficina de Terapime és la d'organitzar aquestes jornades que són tècniques o tallers pràctics, com el que tenim avui, eh, i una mica també l'altra funció és la d'informar sobre l'accés i l'ajuda a les pimes sobre la tramitació. És a dir, aquí a la Cambra de Comerç de Lleida us ajudarem a tramitar el kit de forma gratuïta, és un servei gratuït, i sense més dilatacions us presentaré l'Òscar. L'Òscar Botella és de Lleida, és emprenedor i empresari. Llavors, Òscar, si vols donar-li tu, Comencem? Sí. comencem. Bueno, molt bon dia. Jo soc, com comentava Sergi, soc l'Òscar Botella. Soc el que gestiono l'empresa, bueno, SEO Market. Som una agència de màrqueting i estem enfocats al disseny web i també al posicionament SEO. Vale? És algo que, bueno, ja portem més de 10 anys amb això. Ara us explicaré una mica què més fem també a l'agència. I avui doncs, parlarem d'això, no? De fer-nos visibles i impulsar el nostre negoci de manera bastant, diguéssim, fàcil i sense grans inversions. Jo, jo aquí he volgut donar una mica un contingut que fossi pràctic, que ens serveixi a tots. Clar, passa que no sé ben bé quins tipus de negoci són els que teniu vosaltres específicament. Doncs, conto una mica que pugui ser per tema físic, que tingueu una botiga, un local on veneu un producte o doneu un servei, vale? A les vostres empreses. Llavors anirem mirant. Us tiro endavant. Vale, aquí tinc l'índex. Anirem fent i sí que bueno, m'agradaria si algú té alguna pregunta o voleu que examinem un cas concret vostre d'un negoci concretament, doncs estaria molt bé perquè doncs, bueno, veurem un exemple real, no? Que a vegades la teoria és el que és molt genèrica i no està tan definit i pot haver dubtes. Llavors, anem a donar pas a la primera part, que és crear una web que ens generi clients.
Bé, Mira, com... Òscar, espera Sí, un segon. digue'm. Si et sembla bé, jo Mhm. et moderaré el xat, vale? Genial, Llavors la sí, sí, Valèria ens ha comentat que el seu negoci és de construcció industrialitzada. Llavors, si perfecte. voleu després al cas pràctic, podem donar Mhm. la veu i entre els dos fem Genial, sí. un cas pràctic. Sí, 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 Mhm. perfecte. Super. Perfecte. Doncs, bueno, continuo. Jo, com us comentava, soc l'Òscar Botella, em dedico a l'agència de SEO Market i dintre de l'agència el que fem és, el que fem més experts en aquest sentit, treballem amb la plataforma WordPress, suposo que tots la coneixeu, és un CMS que és molt fàcil d'utilitzar, és els més extès, els que més s'utilitza arreu del món per crear pàgines web i va néixer des d'un blog. Va començar sent un blog on crear contingut directament i bueno, ha anat escalant-se fins al punt de que podem fer una web completa amb tot tipus de funcionalitats i el millor que té aquesta part és totalment autogestionable, és a dir, nosaltres la podem utilitzar, podem afegir contingut, que és la part important que creiem nosaltres a través del SEO i que no deixa de ser contingut i mantenir-la activa, no? No només fer una web amb HTML, deixar-la allà i a veure que sigui el que Déu vulgui, no, sinó que és una que podem treballar i ens pot servir d'eina. Què més fem? Optimitzem pàgines que ja estan creades i fem que Google les entengui i les posicioni. Vale? Veureu que a través dels continguts que anirem fent, veurem que al final la base és molt senzilla. És donar la informació a Google perquè entengui perfectament què és el que nosaltres fem, el nostre negoci, els nostres serveis, i definir-ho molt bé. Vale? No és cap cosa que no se sàpigui, sinó que Google, de fet, i molts dels buscadors tenen ja un llistat amb totes les tasques que ens recomana que fem perquè tinguem una visibilitat. És que, bueno, són molt extenses i aquí el que farem és parlar directament pues, de les coses que sabem que funcionen i que ens poden anar bé pel nostre negoci i que podem aplicar des d'avui mateix. Vale? També creem estratègies de contingut a través del blog, de la creació d'articles, doncs, que ens pot ajudar a que responguin amb una pregunta que es fa la gent, l'usuari, a Google mateix, per exemple, o a qualsevol buscador, doncs que puguem aparèixer nosaltres donant un resultat a la seva pregunta, al seu dubte, no? I aquesta és una de les parts que creiem que més podem aportar també a nivell de contingut. I bueno, també ajudem a negocis locals a destacar a les cerques. Aquesta part jo li volia donar molta importància perquè, ja us dic, a nivell local, a Lleida, per exemple, que és on som, no? Tenim moltes oportunitats en aquest sentit, a nivell local. Vale? La gent està buscant serveis i productes que estiguin a prop d'on som, d'on vivim o d'on estem en aquell moment, i és una part que està una mica oblidada. Pensem molt en la web, en tenir una web preciosa, que sigui molt bonica i de més, però a nivell local també hi ha una part que és molt important, que podem atraure molts clients i el millor de tot és que una vegada ja ho hem fet, després ja automàticament ja estem posicionats per aquestes paraules clau i ens poden aportar moltíssim volum de negoci. Vale? També, bueno, també treballem molt el manteniment de les pàgines web, que sí que WordPress és una eina molt, molt bona, però també té una altra part, un hàndicap, que és que s'ha d'anar actualitzant, vale? Obligatòriament, cada 3-6 mesos, depenent del negoci, si és una tenda online, doncs més sovint, i si és una web corporativa, doncs també. Hi ha una sèrie de funcionalitats, plugins, que necessiten de la seva actualització per temes de seguretat i que funcioni el seu funcionament. Nosaltres també ens encarreguem d'això, de que sempre estiguin visibles i funcionant les webs. Vale, doncs, bueno, seguim. El tema de la creació de la web. Com crear una web que generi clients? Per qui no ho sàpigui, explicarem breument què és el SEO. El SEO és Search Engine Optimization
i bueno, és un conjunt de, com comentava abans, de tècniques, de tasques que Google ja ens recomana, Google i altres buscadors com Bing, ens recomana que fem d'una manera clara, però bueno, dintre dels seus estatuts, no?, que tenen de com utilitzar el buscador. Al final, Google és una empresa privada i el que vol és que nosaltres tinguem la web de la millor manera perquè els seus clients, els clients de Google, que som tots els usuaris, trobin els resultats que volen, que necessiten trobar i els troben el més ràpid possible i el millor resultat. Simplement és això, és important. Llavors, perquè funcioni bé la web i tinguem visites, tinguem conversions, necessitem una base de continguts que estiguin optimitzats, no?, com comentàvem. Un error molt comú que segurament potser us haurà passat amb algú és que quan volem fer una web normalment direm de plantilles o algú que ens la fa, primem molt perquè sigui bonica, perquè tingui uns colors, perquè sigui, no?, molt moderna, molt bonica i demés. I és un dels errors que ens trobem més sovint, és a l'hora d'instal·lar plantilles, és com pots comprar una plantilla a molts marketplaces que estan a Google, per exemple, Envato, bueno, hi ha una sèrie no, de bancs de plantilles que es poden comprar. Llavors la gent compra la plantilla, la instal·la, i aquestes plantilles són multipropòsit. Vol dir que poden servir per un fontaner, per un electricista, per tenda online, etc. Serveixen per molts tipus de productes i activitats. Això fa que instal·li codis, instal·lin traduccions, moltes vegades està en anglès, tal, i al final encara no has començat amb la pàgina i ja tens un contingut enorme que Google li estàs fent llegir. Vale? Llavors, això a Google no li agrada. Una de les claus fonamentals és tenir un contingut bàsic, és a dir, el que realment es necessita. Tenir les pàgines el més netes possibles i els continguts ben definits. Aquesta és una de les parts més importants. Per això nosaltres anem estem una mica en contra de les plantilles per aquest motiu, no? Perquè a vegades no t'aporten el que realment visualment semblen, no? Llavors, els continguts que necessitem tenir en una pàgina, com comentàvem, això és algo resumit, definir molt bé quins serveis tenim. Per exemple, no sé, m'ho invento, no? Som això una agència de màrqueting i el que fem és posicionament SEO, SEO local i disseny web. Doncs, bueno, tenir aquestes 3 pàgines i que estiguin ben definides i utilitzant paraules clau. Les paraules clau, com veurem ara a continuació, comparteixo pantalla. Bueno, per fer un keyword research és una de les parts més importants al crear una pàgina web. Si voleu que fem un exemple pràctic, com me comentava Sergi abans, aquesta noia, la Valèria, si voleu dir-nos un sector, per exemple, que puguem fer una prova Sí, de keyword research. sí, la Valeria el seu negoci és de construcció industrialitzada. Vale, construcció industrialitzada. Algun producte en concret o servei que ofereixin? Que puguem fer un keyword research. Fabricació de cases. Vale, perfecte. Industrialitzada entenc que seran ja prefabricades o alguns dels trams prefabricats, entenc. Doncs, per exemple, vale. Bueno, aquí jo el que faria en aquest cas, per exemple, si s'hagués de fer la web d'aquesta empresa, el que faria és primer de tot definir quins serveis tenim, quins serveis engloba aquesta empresa. Si el que estem fent són cases prefabricades, per exemple,
doncs definiria cada pàgina amb un servei. Dintre de cada pàgina només pot haver un títol. És a dir, Google només sap, a dintre d'una URL, només pots posicionar una paraula clau. És a dir, s'ha de treballar cada paraula clau per cada URL. No podem dir, hòstia, doncs aquí en aquesta pàgina que és la home hi posarem tot el que fem, tots els serveis i tots els productes i ho ficarem tot en una. No, és un error. Cada pàgina té que definir un servei o un producte. Per exemple, doncs en aquest cas, no, hem analitzat a través de Uber Suggest, això és una web que és gratuïta, podeu utilitzar-la, té un límit, normalment diari, però us pot servir per fer un anàlisi de paraules clau que vulgueu treballar a la vostra web. Ja sigui també un article d'un blog, per exemple, també us serviria. És a dir, podeu posicionar keywords dintre tant de les pàgines com del blog. Aquí tenim cases prefabricades, per exemple, i ens diu que aquestes són les principals keywords que s'estan posicionant per aquesta paraula clau. Disseny de cases prefabricades en Quepos, cases prefabricades en Necken, de 2 pisos, de madera, ¿vale? Llavors, a partir d'un keyword research, que és la part més important a l'hora de crear la web, ens sortiran moltes paraules clau que són les denominades long tail. Les long tail són paraules clau que porten doncs, més adjectius o que donen més informació que la pròpia paraula clau. Per exemple, cases prefabricades, si volguéssim posicionar això a nivell nacional, doncs té un cost important. Tindria un cost important perquè doncs, tothom està competint per aquesta paraula. Tothom vol aparèixer per aquesta paraula clau. Però si nosaltres fem un keyword research i treballem doncs, amb madera, amb 2 pisos, en Lleida, long tails és això, no? Paraules que ens poden donar més informació i aquestes sí que no tenen tanta competència i les podríem mirar de posicionar. Aquí és una mica un contingut reduït perquè és gratuïta aquesta eina. Veieu aquí hi ha una mostra de 7 dies. Si no, també tenim una altra eina que us deixaré al dossier que es diu Keyword Sheeter. Vale, ho tenim aquí. Es diu keywordsheeter.com. És una eina també gratuïta i la podeu utilitzar. Cases prefabricades. Start Sheeting. Vale? I aquí ens estarà volcant. Això no deixa de ser un resultat de búsqueda de Google. L'API de Google està donant que tot això és el que se busca a Google sobre aquesta paraula clau. Ho parem aquí, per exemple. I què ens diu? Cases prefabricades en Lleida, en Tarragona, precios. Doncs totes aquestes paraules ens estan dient que podríem crear una estratègia de continguts a partir d'aquesta paraula clau principal i cada URL doncs, tindria una paraula clau diferent. Per exemple, cases prefabricades precios. Això podria ser una pàgina. En Girona, en Catalunya, doncs tot això són coses que busca la gent i el més probable és que no tinguin resultats de búsqueda definits per a aquesta keyword específica. Llavors aquí podríem aprofitar i crear aquest contingut a la pàgina web que ens sigui realment útil. No? Què més? Seguim. Vale. Per fer això, doncs, he fet una mica de resum bàsic del que es necessita per fer una web. Suposo que també molts ja ho sabeu. Necessitem un hosting i un domini. Vale? És l'únic que ens demana obligatòriament i s'ha de pagar anualment. El hosting és simplement és el servidor. El servidor que no deixa de ser una carpeta on nosaltres pugem la nostra web, que inclou diferents arxius. WordPress, per exemple, doncs és un programa, no? Deixa de ser un executable que s'execute al servidor. I dintre
executable, doncs també hi ha carpeta de media, no? Que és on hi ha les fotos, vídeos, tot el que nosaltres anem pujant es va guardant allà. Això seria el hosting. I el domini és el nom de l'empresa, nom del negoci, nom, el nom que crida a la URL perquè executi el hosting. Aquí, si no el teniu creat o no teniu un nom encara, és molt interessant fer una mica de plantejament de com voleu que us trobin. Per exemple, ara en aquest cas que hem fet, no, de cases prefabricades, podríem pensar, ostres, fiquem el nostre nom, el nom de l'empresa, per exemple, ens diem, no sé, Cases Maria, no? Invento. Ens trobaran per aquest nom o més val que posem un nom que ja inclogui la paraula clau. Per exemple, Cases Prefabricades Lleida, invento. Cases prefabricades de madera. El fet de que el domini porti la paraula clau inclosa dintre del domini, això ens ajudarà a que ens trobin molt més fàcilment, perquè Google ja sap que dintre d'aquest domini trobaràs aquest tipus de contingut. Llavors, això ens ajuda. És un plantejament que s'ha de fer en un principi i val la pena, perquè molts cops cometem l'error de posar el nom de marca i la marca al final no és coneguda i la gent no et buscarà per la marca perquè no et coneix encara. No són prou grans i prou potents com és, per exemple, una marca, no? Nike, Adidas, no? Que la gent ja la coneix i vas directament a buscar aquell producte. Nosaltres busquem un producte que encara no coneixem, no coneixem la marca. Per tant, és molt interessant de poder incloure la keyword principal dintre del domini. Vale, dintre d'aquesta web, el que és una part, la més important, és tenir una pàgina web. Malauradament, avui en dia tenim xarxes socials, tenim Instagram, Facebook, no? I de més eines que també ens ajuden a poder tenir els nostres continguts, a poder penjar imatges, inclús ofertes, etc. Però creiem que és molt important tenir una web que serveixi de base per poder després externalitzar, fer com diria, no? Un extra a través de les xarxes socials, però que totes desemboquin a la nostra pàgina web, que és on hi ha el contingut, on nosaltres podem controlar el que estem publicant i és el nostre contingut, no? Llavors, aquí hem de tenir una sèrie de premisses una mica clares, no? Que és tenir un menú intuïtiu, el que hem comentat abans, tenir molt ben definits els continguts. Nosaltres som doncs, una empresa això, de cases prefabricades. Què més fem? També reparem, per exemple, les transportem. Bueno, definir molt bé aquesta part. Això, juntament amb el Keyword Research, és la part més important d'una web. Veig aquí que algú ha aixecat la mà, potser, Sergi? Ui, sí. Bones, Anna, si vols te deixo parlar pel micro. Se m'està sentint? Sí, ara. Sí. Vale. És que sempre tinc el mateix dubte per exemple, quan nosaltres pensem en una pàgina web i tenim definits els buyer persona, les persones que ens van a comprar, hem de parlar directament amb aquestes persones. Llavors, si en tenim 2 o 3, hem de comptar que aquestes persones, és a dir, si són famílies, parelles i amics, aquestes 3 persones han de tenir cada una un espai a la web. Perdó, no t'he acabat d'entendre, Anna, perdona. Vale, a veure, o sigui, quan per exemple, una família busca a internet activitats per famílies. Una parella busca relaxació, relax o natura o el que sigui. I una colla d'amics potser busca adrenalina, no? Per exemple. Llavors són, potser, ara estic pensant en un guia de muntanya, ¿vale? Que té tots aquests serveis, té serveis de guia de muntanya per a aquests 3 tipus de persona. Vale. Llavors, Vale. com hem de... Ja t'entenc. Sí? Vale. Sí, ara sí. Sí, ja sé a què et refereixes. És a dir, al final l'activitat és la mateixa, el que passa és que està enfocada a diferents tipus de públic. Es pot fer, no? Un rafting familiar, el rafting doncs, més
que busqui més emocions, més adrenalina bueno, mateixa activitat, diferents tipus de buyer persona. Jo aquí el que faria és enfocar-ho amb diferents continguts. És a dir, tu pots tenir a la teva web una activitat que sigui la de rafting i aquí dintre incloure aquestes diferents paraules clau que volem utilitzar, ja sigui esports d'aventura, familiar, ho podem ficar junt. Al final el que ens enfoquem és a l'activitat del rafting i això ho podem apoyar amb els continguts al blog. El blog de WordPress ens serveix moltes vegades no només per ficar contingut que la gent sigui informatiu i puguin veure-ho, sinó perquè creem a partir d'aquí un contingut que sigui com actua l'adrenalina en una activitat d'aventura, per exemple, no? O sigui que la web sempre ha de ser com generalista i després si fas una campanya de màrqueting concreta sí que llavors has de... Exacte. Vale. Jo ho enfocaria així, tot i que si tens molt definit aquest buyer persona que pots fer una excursió, pot ser de 20 quilòmetres i és per gent que busca realment aventura, i després tens una altra que és per nens o més familiar, més light, doncs sí que aquí les separaria, per exemple. Sí que ho separaria. Llavors faries un apartat a la web per famílies, un apartat per parelles i un apartat per aventures? Sí? Sí. Vale. Sí. De fet, aquí, si fas el keyword research que hem vist abans amb aquesta eina, amb qualsevol altra, i busques turisme familiar o l'activitat concreta i li fiques el familiar o li poses l'aventura, et traurà unes paraules clau bastant diferents unes de les altres. Clar, per això sempre tinc aquest dubte de... Ara, quan que has parlat, has dit que a la home només hem de treballar una, llavors aquí se m'ha desquadrat tot. Dic, ostres, doncs com treballo les altres, no? Sí, exacte. La home normalment serveix de resum. La home sí que és la pàgina més especial perquè sí que hem de treballar amb una keyword en concret. Per exemple, si som d'esports d'aventura, doncs aquí és on li diríem que som una empresa d'esports d'aventura general, no? En general. I dintre d'aquesta pàgina sí que li podríem anar afegint les diferents activitats, com un resum i que ens portin llavors a una pàgina específica de cada activitat, no? I mira, és un exemple molt bo perquè és algo generalista, és esports d'aventura, i la home el que fa sempre és recollir les pàgines que hi ha fora d'aquesta pàgina. És a dir, totes les activitats que puguis tindre les pots posar allà i Google el que farà és llegir aquesta pàgina i dir, hòstia, mira, són esports d'aventura. No sé si coneixeu el tema dels H1, H2, és l'estructura que li dones a la web. Sí, la jerarquia. Exacte, la jerarquia. L'H1 només n'hi ha un per pàgina, només n'hi ha d'haver un, i és el que Google entén que estàs parlant amb aquella pàgina. Per tant, si l'H1 és esports d'aventura i després continues amb diferents activitats com senderisme, rafting, tir a mar, no sé, m'invento, les diferents que n'hi ha, o sigui, això ell entendrà que dintre d'aquests esports d'aventura fas totes aquestes altres activitats i et donarà molta força per les altres activitats que vagis fent amb les altres pàgines. Val, d'acord. Si tenia el dubte d'això, si al menú ens convé fer un apartat, encara que no sigui... O sigui, a la home ja m'ha quedat clar que no, però si en el menú ens convé fer un apartat per cada target, per cada nínxol. Funciona, a nivell SEO funciona molt bé això. Tot i que visualment molts cops diem, no, això no queda bé aquí, no? No hauríem de tenir. Això va sempre en contra del que visualment, organitzativament et quadre. Però sí que ho podríem posar, si veiem que xoca molt i que no entra bé al menú, ho podem posar al blog. D'acord. El blog sempre és el comodín on podem donar-li molta més importància a aquestes keywords que tenen molt tràfic, perquè hi ha molta gent que està buscant turisme familiar, no? I llavors, si tu tens un article que parla del turisme familiar
al Pallars o on sigui, no? Bueno, específicament a on, doncs allà tens un article boníssim per poder-li donar força i des d'allà el pots portar a l'activitat ja que tens creada i on, bueno, al final fas la transacció, no? Que és reservar l'activitat. Sí, perquè sí que és veritat que és molt millor en el menú tenir activitats, doncs rafting, senderisme, raquetes de neu, tal, que no pas família, amics i parelles, no? Queda raro. Exacte. A més, hi ha massa coses i és important tenir ben definits les activitats que fas. Sí. D'acord, gràcies. Moltes gràcies. A tu. Vale, doncs seguim. Bueno, si algú té alguna altra pregunta, sisplau, endavant. Seguim. Mira, com comentàvem justament ara, els encapçalaments, aquesta és l'estructura que s'ha de mantenir en una pàgina perquè Google entengui bé el que estem fent, que ara comentàvem sobre que tenia un H1, l'H2 seria un subtítol de l'H1 i l'H3 doncs també, no? Si seguim parlant del mateix contingut i si creem un paràgraf nou, doncs continuem amb l'H2. Bueno, això és algo més tècnic, però sí que us ho volia comentar perquè és una part important que s'ha de tenir molt en compte i nosaltres ho tenim molt en compte perquè és la base de que Google et trobi i sàpigui exactament el que estàs fent. Si ell no sap el que fem, i això ho podem veure fàcilment, si algú té una web i té l'eina Google, el Search Console, és una eina gratuïta, no sé si algú la coneixereu. Si vosaltres aneu amb aquesta eina, aquí podeu veure Google què està llegint de la vostra pàgina. Si amb aquesta eina veieu que està llegint coses que no tenen a veure amb la vostra web, és un detonant molt clar de que no està entenent el que esteu fent, ni està ben estructurada a nivell de SEO. Vale. A part, bueno, ha de ser un disseny atractiu, ràpid, accessible, etc. No? Això, per descomptat. Perfecte. Llavors, mira, passarem a la part del SEO local, vale? Que com us comentava abans és algo molt important que tenim bastant oblidat a nivell local, perquè ens pensem que ja tenint una web doncs, bueno, ja ens trobaran o que és, no? I tal. I no, al final tenim una eina molt potent que és de Google, que és el Google Business Profile, abans es deia Google My Business, i és molt important tenir-la ben omplerta, ben definida i que ell sàpigui bé el que fem. Aquí, per exemple, us he ficat un cas real que vam fer d'un client, vale? Que és Wi-Phone, si us sonarà, estan a Lleida de fa ja molts anys, bueno, fa uns quants anys ja. I aquí teníem la premissa de que ells venien telèfons recondicionats i nous de la marca iPhone, no? d'Apple. I ja tenen una tenda online on venen online i la gent doncs, busca doncs, iPhone 8, iPhone 12, no? etc. I buscant el model doncs, volien trobar el producte i vendre com una tenda online. A nivell nacional, sobretot, no? Que no només a Lleida. Però sí que tenien una part de servei, que és la reparació d'iPhones, reparació i neteja, i, bueno, etc. I aquesta part del servei no la tenien ben definida a la web, no tenien un apartat perquè bueno, s'entén no? Que és algo local, que ha de ser doncs, anar a buscar. I aquí és on vam treballar la paraula clau reparar iPhone Lleida, que era una paraula que bastant competida, i bueno, a través d'omplir, d'optimitzar el Google Business Profile, que és una eina que, si voleu, ara ens ho veurem, però simplement és creant el negoci, si no el teniu encara, ficant una descripció. Ens obren unes portes enormes a nivell local. I jo us volia ficar bastanta importància amb això, perquè, com sabeu, en temes de serveis, la porta freda és molt dura, no? Molts cops anar per empreses, anar buscant clients de manera, doncs això, a porta freda és bastant dur. En canvi, això és una de les coses que podem fer ja, o sigui, es pot fer en qualsevol moment, no us portarà més d'una hora fent-ho bé i optimitzant els continguts i explicant bé el que feu els vostres serveis i us farà un retorn que qualitat, inversió de temps i conversions és molt alt, i sobretot a Lleida. Si estem parlant de Barcelona, Madrid, ja són paraules
són paraules mayores, no? Perquè hi ha moltíssima competència i localment també està molt apretat tot el sector de serveis. Però aquí a Lleida crec que hi ha una oportunitat molt gran encara i no hi ha tants negocis com per nicho, no? de segment. Llavors aquí hi ha una oportunitat bastant gran. Aquí vam aconseguir posicionar la paraula clau reparar iPhone Lleida, on apareixen els primers. Llavors, a base d'això, només tenint ben feta aquesta part, hi ha un volum de visites a la botiga que és un degoteig que no para. És a dir, quan algú necessita això, ho busca el seu mòbil, tenim els mòbils geolocalitzats, trobem la botiga que ens interessa, o bé truquem o anem directament perquè sabem que està obert. Aquí tenim tota la informació. Perdó, farem més gran. Tenim tota la informació de la botiga i podem anar-hi directament. Vale? Com us comentava, per tenir bé això, tenir el contingut del Google Business Profile optimitzat, també hem de tenir ben optimitzada la pàgina, la nostra pàgina web. I tenir-la ben optimitzada és simplement aquestes dues parts que hem comentat. Tenir les estructures de continguts ben definides, que Google sàpiga exactament el que estem fent. Si tenim 3 serveis, doncs 3 serveis. I també tenir telèfons, adreces. I això que sembla evident, però també és important tenir-ho unificat, no? És a dir, que tinguem el mateix telèfon a tot arreu, que ell això ho comprova amb el seu robot de búsqueda, doncs que encaixi, que quadrin totes les dades, perquè ens verifiqui com un negoci local on podem acudir. Llavors aquí, una mica el que us comentava, els principals factors del SEO local són aquests. Tenir la fitxa ben optimitzada, el nom, adreça, telèfon i horaris que encaixin i que tinguin la mateixa informació a les dues parts. Les ressenyes i la reputació online també és molt important. A través d'aquesta fitxa el que podem fer és passar un link amb un client que ja ha vingut a la botiga, que ha quedat satisfet, que sabem que li hem donat un bon servei, doncs li podem compartir un link per Google, per WhatsApp mateix o per la web, i que ens sigui una publicació. Això li podem fer al moment. És a dir, inclús tenir a la botiga damunt del mostrador un QR en el que li diem ens pots deixar una valoració, sisplau? Doncs segurament, si ha quedat content, ens la deixarà. Aquestes ressenyes està molt bé o funciona molt bé incloure la paraula clau dintre de la ressenya. Per exemple, si és el cas que hem comentat abans, no, amb l'Anna, és una activitat d'aventura, doncs, ostres, ens ha encantat el rafting i el senderisme tal. No? Incloure aquestes dues paraules clau dintre de la ressenya és perfecte, perquè Google ho té en compte i les llegeix. I si algú està parlant sobre aquestes activitats, quan busquem una empresa d'esports d'aventura que està al Pallars, m'ho invento, o a Lleida, ens apareixerà aquesta fitxa local de Google My Business. Què més? Contestar les ressenyes, de tant en tant portar una mica actualitzada aquestes ressenyes. Moltes gràcies, comentaris positius com negatius, intentar sempre millorar. I el que us comentava del NAP és nom, adreça i telèfon. Google el que fa és contrastar que siguin reals, perquè encaixi a les diferents plataformes que tingueu. Penseu sempre ficar les mateixes dades. No? Paraules clau locals. Perdó. Utilitzar el que dèiem ara, restaurant a Lleida o fontaneria Mollerussa, m'ho invento. És algo molt senzill i ens funciona molt bé, també. El nostre servei està en un poble i, doncs, ostres, incloure aquestes paraules clau dintre de la web és perfecte. Perquè, a vegades ens xoca una mica i dir, ara no vull ficar aquí Mollerussa o el que sigui, no? Perquè jo els meus serveis els dono a més llocs. No passa res. Podem ficar genèricament els nostres serveis i després tenir al blog una pàgina que parli sobre els serveis que donem a Mollerussa. Inclús parlar d'altres pobles dels voltants per donar-li més
més veracitat i quan algú busqui sobre aquests pobles al voltant, ens trobarà el nostre resultat de búsqueda, perquè és el més específic i el que tenim més definit. Llavors, és algo molt senzill, sembla, no? Però funciona. I això és una mica el que us volia transmetre amb aquesta fitxa que la podem crear gratuïtament i ens servirà molt. Després, tema de xarxes, no? És algo... Perdó, m'he passat aquesta part. El mapa de Google. Aquí el que fa és posicionar el servei a la ciutat on som, no? Aquesta geolocalització que ens mostra Google, doncs si el nostre negoci està donat d'alta amb aquesta fitxa, inclús d'altres fitxes, com sabeu, tenim pàgines amarilles, tenim el Yelp, tenim el TripAdvisor, el Bing Places, n'hi ha d'altres. Jo us recomano que les tingueu donades d'alta i actualitzades. Vale? Funciona molt bé, també. També ens trobem al WhatsApp quan volem compartir la ubicació. Ostres, no sortim, que raro, tal. Quan amb més directoris estem donats d'alta, més controlats ens tenen el nostre negoci, però bueno, també ens afavoreix, no? Què més? Mira, crear una pàgina específica per cada ubicació, si n'hi ha més d'una. Nosaltres podem tenir un servei, per exemple, que sigui de fontaneria. I a la nostra web podem tractar diferents pàgines, fontaneria, treballs de fontaneria a Mollerussa, a tota una sèrie de zones al voltant d'on estem nosaltres i treballar una pàgina per cada zona. Això funciona perfecte, o sigui, funciona molt bé a nivell orgànic. I és algo que ningú ho fa normalment, perquè penses, no, doncs ja faig de Lleida i ja està, no? Els altres llocs no cal. Què passa? A la resta de zones potser no hi ha un contingut específic d'aquella zona i nosaltres molt fàcilment la posicionarem i sortirem els primers en aquell lloc. Això també, la suma de tot aquest tràfic farà que tinguem clients i que tinguem trucades i que hi hagi moviment, no? I com us deia abans, i potser em repeteixo molt en aquest sentit, però és una cosa que la fem una vegada i després ja orgànicament ens anirà fluint i anirem tenint aquest moviment constant. Tema de xarxes, doncs també, això ja, doncs tenir-les una mica actualitzades, com a mínim tenir activitat, és a dir, encara que faci uns mesos que no les utilitzem, però tenir una bona base, que quedi clar allà també quins serveis estem donant, quin producte tenim, quin producte venem, etc. és clau perquè tota mare entrem a les xarxes, mirem si hi ha una mica d'activitat i a la que veus que no acaba d'haver moviment és un tret que ja dius, ostres, això potser no estan molt actualitzats i potser te'n vas amb un altre. El fet de tenir almenys una base on tinguis els productes actualitzats és important també. Seguim. Com comentàvem abans, el keyword research o un anàlisi de paraules clau és on tot comença, no? Analitzar les paraules que utilitzen els usuaris per buscar les solucions als seus problemes és bàsic per conèixer i integrar-les nosaltres a la nostra web de manera estratègica. És on crec que hauríem de perdre més temps per poder tenir ben definit els nostres serveis i que Google ho entengui perfectament. I si Google ho entén, també ho entendran els usuaris de manera fàcil. Què més? Per exemple, traducció nosaltres, parlem els dos idiomes, hi ha búsquedes amb els dos idiomes. Normalment el trànsit arriba sempre més en castellà que en català, perquè, no sé per què al buscador tenim tendència a buscar sempre en castellà a vegades, no? Pensant que trobarem més continguts, i així és, hi ha més contingut en castellà que en català, clar. Però és un avantatge també tenir la web traduïda al català si tenim uns serveis que donem localment. És molt interessant tenir-la al català perquè també sempre hi ha gent que busca en català i aquest petit flux ens pot afavorir a l'hora de mostrar el resultat.
Aquí us he posat el Keyword Sheeter, que és aquesta web que hem vist ara, que és gratuïta totalment, i us pot servir d'idea per veure quines paraules s'estan buscant sobre aquest contingut. Si fem la prova i busquem en català, veureu que el contingut és molt més reduït, però, bueno, com us dic, val la pena fer una traducció d'una pàgina en català. Si no és de producte, és més senzill. Si veneu productes i teniu 200 productes, 2.000, doncs és una feinada. Llavors sí que s'hauria de veure bé si val la pena o no, o si aquesta inversió de temps ens repercutirà després en vendes. Tipus de contingut, el que comentàvem abans, no? El blog és ideal per SEO, per guanyar confiança amb guies, casos d'èxit, coses més amb long tail, és a dir, paraules clau més llargues que menys gent busca, però que no té per què... O sigui, ens pot aportar una conversió molt més alta. Tornant al cas d'abans, no? Si estem buscant esports d'aventura i estem buscant rafting al Noguera, arribar a Orsana, no us ho invento, doncs si tenim un article que parli de les avantatges d'aquest servei en aquest lloc concretament i ho fiquem al títol i expliquem tots els avantatges que té, doncs és quasi bé molt probable que sortim com a mínim dels 5 primers resultats, depenent de la competència que n'hi hagi i que estigui ben estructurat el contingut, és quasi bé segur que sortirem als primers resultats i això ens portarà molt trànsit. Vídeos, doncs també, no? Fer un vídeo, donar veracitat al nostre servei o producte ens afavorirà molt tant als blogs com a les xarxes socials i sobretot a la web, no? Per nutrir-la una mica de contingut més real. I a les xarxes, doncs, el mateix. Doncs ja donem per fet que tot és molt vídeo, molta imatge i tenir-les ben nutrides també ens ajudarà a tenir més veracitat. Aquí també s'ha de tenir en compte el tema de les paraules clau. Com us poso aquí, sempre que pugueu, intenteu posar les paraules clau a dintre de continguts, d'articles que publiqueu a Facebook, a Instagram. Intenteu posar allà la paraula clau. No doneu per fet que aquest producte ja el coneix tothom i no cal posar-ho, no. Sinó 2 o 3 paraules clau a cada contingut us millorarà molt més les cerques. I per planificar, nosaltres utilitzem Notion, Canva per poder fer les publicacions més atractives, és gratuït, també té una part gratuïta. I per organitzar els continguts de la pàgina podeu utilitzar el bloc de notes, Trello, Notion, etc. No hem parlat de la IA. Jo us ho estava explicant ara una mica a la vieja, no? Com s'ha fet fins ara. Però ara teniu una eina que es diu ChatGPT i d'altres que tota aquesta estratègia de continguts us la pot fer molt fàcilment, us pot ajudar molt fàcilment. Inclús també serveix per fer keyword research, tot i que no és tan bo com altres eines de pagament que nosaltres utilitzem, per exemple, com SEMrush, Ahrefs, etc. Us pot servir molt bé per estructurar els continguts de la vostra pàgina si aneu una mica perduts, i inclús us donarà long tails i la veritat és que funciona molt bé. Us recomano que el proveu i veureu com us sorprendrà aquesta part que té també d'analítica. La versió de pagament, el que té és que pots accedir als resultats de búsqueda. Llavors tu el que li pots dir és que tens aquest resultat que està al primer i voldries fer un contingut per millorar aquest resultat de búsqueda que tu tens, no? És a dir, pot comparar, pot llegir i millorar un contingut. I al final és el que estem parlant, no? Que Google el que vol és oferir el millor resultat de búsqueda a la consulta que fa l'usuari. Per tant, si nosaltres tenim un contingut que parla sobre més coses, sobre
més llarg, no? I que aporte més, doncs ens posicionarà per davant de la competència. També hi ha un factor que és el d'autoritat, que són els backlinks. No sé si també ho coneixeu, però bueno, és un altre apartat que ja no té tanta força com abans. Si ara tenim un bon contingut i donem bon resultat de cerca, és molt fàcil que puguem millorar respecte a la competència. Vale, Òscar. La Sí. Valèria ens pregunta que quantes paraules clau es recomana tenir per web. Per exemple, en una web de construcció hi ha construcció tradicional, industrialitzada, rehabilitació i reformes. Les keywords podem tenir les que vulguem. Podem fer la web tan gran com nosaltres tinguem contingut per nutrir-la. És a dir, perquè ens entenguem, si nosaltres tenim aquest servei, aquesta activitat que és de cases prefabricades, no? Si no m'equivoco, hem parlat abans, i parlem de keywords que tenen a veure amb això, podem parlar del que vulguem. O sigui, podem fer la web tan gran com vulguem. Al final és com un camp semàntic que Google entén que que totes les paraules que utilitzem estan relacionades, ell sap que estan relacionades amb el sector de la casa prefabricada, per exemple, i quan més contingut hi fiquem, més autoritat guanyarem i més pes tindrem als cercadors de Google. De fet, nosaltres utilitzem una eina, un programa també, que és de pagament, que si analitzem una pàgina, una URL, ell ens diu quines paraules clau està utilitzant la competència i nosaltres no estem utilitzant, i Google creu que aquelles són necessàries per nutrir aquell tema que estem parlant. No sé si m'he explicat prou bé. És a dir, que dintre dels servidors de Google, ells saben que dintre d'un camp semàntic, dintre d'un camp de paraules, són les que tenen relació amb la principal, que vulguem parlar a cada pàgina. Per exemple, no? Doncs si estem parlant de reparació de cases prefabricades o transport, doncs podem treure d'allà moltíssimes keywords sobre el transport, moltíssimes sobre reparació, moltes sobre la venda, sobre les avantatges. En aquest sentit, podem fer el contingut que vulguem. Podem parlar de normatives, que se m'ocorreix també, no? Al blog, potenciar tots els serveis que tenim parlant de normativa, perquè és una que es busca moltíssim, no? Es pot plantar una casa prefabricada en un terreny rústic? M'ho invento. Doncs, ostres, un article d'aquest tipus, parlant sobre això, donant resposta als dubtes que els usuaris tenen, i al final de tot, entremig de l'article, un call to action, una crida a l'acció: contacta amb nosaltres, traurem els dubtes, o portar-lo cap a un servei ja definit, doncs és perfecte. Perfecte, perquè tindrem molt més trànsit cap a aquest article, que li estem donant una resposta a algo que es pregunta molt l'usuari, que no pas al propi servei. Perdó. Vale, seguim. Aquí us ficava una proposta de continguts a WordPress. Tampoc cal obsessionar-se en crear molt contingut. Si fem 2 o 3 publicacions per mes de temes que ja tinguem definits i que tinguin a veure amb els nostres serveis, és doncs perfecte. Podem programar les publicacions, podem perdre un parell d'hores, crear els continguts, programar-los i automàticament WordPress ens permet publicar-los els dies que els diguem. Sempre tindrem contingut nou i a poc s'anirà indexant, a poc anirà agafant força, i és algo que també a nivell de temps i inversió funciona molt bé. Val la pena invertir aquest temps. Farà que no gastem en publicitat, això sí, és una de les coses que volia comentar també. Tot això que us estic ara fent una mica de resum del que podem fer,
no hi ha inversió econòmica. És a dir, a vegades, no, ostres, que ara tenia aquí un gasto fixe de tants euros al mes, ostres, doncs no em va bé, no? Doncs, bueno, tot això que estem parlant ara és gratuït, no hem de gastar res, l'únic que necessitem dedicar-hi un temps, sobretot al principi, i després ja està. És a dir, ja només caldria anar fent l'actualització de continguts i anar actualitzant quan tinguem una estona. Però no és algo que ens treurà molt temps, de veritat. Així que jo sé que quan ja tenim un negoci funcionant i tal, hem d'estar molt pendents de 1000 coses i aquestes són les que més mandra fan. Perquè dius, ostres, ara he de ficar a fer això, tal. Però bueno, dedicar un temps mínim, una hora a la setmana i organitzar aquests temes ens farà i actualitzar doncs, on tenim la informació, amb aquestes webs que hem vist que podem actualitzar informació, publicar ofertes o publicar continguts, doncs ens anirà genial. Vale, que aquí a mode de resum, com comentàvem, la visibilitat, millorar el perfil de Google My Business. Veureu que aquí podem publicar setmanalment ofertes. Ara tenim una oferta, és que m'enfoco una mica a qualsevol negoci, no que sigui local, clar, que sigui a nivell local, doncs podem donar-li molt contingut. I apareixerem a Google, als mapes, vale? I ens servirà per tenir fotos actualitzades i tal. I això és totalment gratuït. Dedicar un temps a això és essencial. Xarxes socials, doncs el mateix. Una publicació a la setmana, si voleu. O sigui, al final, l'important és que l'usuari entri i no vegi que no hi ha publicacions des de fa 2 anys i que ja no s'ha fet res més. Llavors dius, ostres. Vale. Us he deixat també aquí una web que es diu Answer the Public, que serveix per trobar continguts quan esteu una mica bloquejats i no sabeu massa què publicar. Doncs amb la paraula clau us dona preguntes i d'aquí poden sorgir articles que són interessants. Es diu Answer the Public. Sí, bueno, aquí comento pels articles i guies relacionats amb el teu sector i que ajudin a millorar el SEO, pensa sempre en problemes comuns que té el teu públic i resol-los amb el contingut. De vegades és més parlar del problema i de quina manera tu els pots ajudar al client, a l'usuari, el pots ajudar. I aquí és on hi ha més búsquedes. Si coneixeu l'eina també de Google Trends, vale? Aquí tenim Google Trends. És molt interessant perquè depèn del sector que estiguem, doncs podem veure les tendències que s'estan buscant avui dia, no? A les últimes 15 hores, doncs mira, el que té més búsquedes és el que ha fet el Barça Rayo, per exemple. I dius, bueno, doncs, pots anar veient quines coses s'estan buscant. Tot és una mica, bueno, depèn del sector que estiguis, et pot anar bé perquè pots treure continguts també. Per exemple, si hi ha hagut un sorteig de la Primitiva, doncs bueno, pots fer una publicació a l'Instagram sobre, bueno, no ens ha tocat la Primitiva, però mira, tenim aquesta oferta que és molt interessant. M'invento. Això fa que sigui trending. Si ens anem aquí a l'apartat d'explorar, podem posar els termes de búsqueda. Per exemple, el que hem dit abans, no? Cases prefabricades. Si ho busquem en castellà trobarem més resultats. Cases prefabricades. Aquí podem veure doncs, que hi ha puntes els últims 12 mesos i si ens n'anem als últims 5 anys segurament veurem ha hagut diferents punts. Clar, 5 anys ja és des del 2020 que va haver com aquí un boom, potser. El 2021 potser, bueno, depèn de com està, no? Al llarg del temps hi ha hagut més o menys. Podem veure que a Galícia es busca més, per ordre, Cantàbria, Castilla i León, Principat d'Astúries, La Rioja, etc. I aquí els temes relacionats, doncs constructor de cases personalitzades, ENCAE,
Aquí ens apareixen les empreses que tenen més rellevància sobre aquest tema. Cantàbria, diu que hi ha hagut un augment puntual. Cases prefabricades en liquidació. Doncs mira, d'aquí ens surt una keyword genial que la podem utilitzar. La gent, a part de buscar cases prefabricades, les busca en liquidació, amb descompte, que se les han de treure de sobre, no? Doncs és una keyword que potser no en tenim nosaltres exactament d'aquestes, però podem parlar d'aquest tema i posar-n'hi alguna de les que tinguem. Tema de preus i models del 2022, doncs actualitzar aquest. Quin tipus de cases n'hi ha actualment a 2025? Quins models, etc. No? Aquí et diu Hormigón, precios i modelos 2023. D'aquí podem extreure molta informació i podem veure cap a on va la tendència de la nostra keyword. La podem comparar. Aquí podem veure que aquesta és la keyword principal, sempre té més búsquedes i aquesta és la de madera que ha quedat una mica ara amb molt poques, no? Però si la comparem amb una altra, jo ara no sé quines són les que es fan anar més, no? Suposo que de Hormigón. Hormigón. Si sortirà... podem fer-nos una idea, però no seria exactament potser el que hauríem de comparar, no? Però podem veure que n'hi ha més de madera que d'hormigón, s'estan buscant més. Això ens pot ajudar. Aquí també ens dona el resultat. A Canàries i les Balears s'està buscant més de fusta, Extremadura, tal. Doncs, ens pot donar una idea de cap a on enfocar-nos, cap a quina província també, perquè, com dèiem abans, al blog podríem parlar d'un article, crear un article que sigui cases de fustes a Balears, perquè estem veient que Balears té més trànsit que la resta de població, no? A la península. Doncs enfocar-nos cap a Balears, perquè sabem que allí tenim el nostre target d'usuari que li interessen les cases de fusta. Doncs per què no? Fer un article que parli específicament de Balears, Extremadura, anar creant aquests continguts. Què més? Aquí us he fet un resum de les prioritats i el full d'acció una mica que podem fer a partir de ja. És gratuït i com us deia abans, inversió de temps i resultats us servirà moltíssim. Una és l'optimització del Google Business Profile, que només que entreu a la web Business Profile, piqueu a Google directament. Qui no el tingui, és aquí. Get listed on Google, simplement. I aquí Singing, podem crear, que ens creem aquí directament la fitxa del nostre negoci. Ens farà una sèrie de preguntes en descripció, que us comentava, intenteu incloure les paraules clau a dintre dels continguts que fiqueu, sempre penseu en això, inclús si algú us deixa una ressenya al principi, doncs també intenteu que hi posin la paraula clau a dintre de la ressenya. Podeu fer, una vegada tingueu la pàgina web, us doneu d'alta, hi ha dues eines que són bàsiques, que és el Google Search Console, que és la que us comentava abans. Aquesta és per mi la més important. És aquesta d'aquí, Google Search Console. És una eina que és totalment gratuïta i és la que ens dona més informació més propera a Google. De què està veient Google sobre la nostra web, què en pensa, entre cometes, què en pensa, què veu, i ens donarà moltíssima informació sobre què està llegint. Ens diu quines paraules clau s'estan posicionant, a poc ens anirà indexant, anirà agafant rellevància a aquestes paraules i ens anirà dient quines tenen més rellevància, quants clics s'ha fet, quantes impressions ha tingut cada resultat de búsqueda i
i aquesta ens ajudarà molt. Tema de paraules clau, com hem vist, el Uber Suggest, el Google Keyword Planner també és gratuït. Aquesta que us he posat del Keyword Sheeter, us ho passaré. També podeu extreure contingut de paraules que s'estan utilitzant per trobar els vostres serveis. I per creació i optimització de contingut tenim ChatGPT. Funciona fantàsticament, sempre i quan li donem les premisses que nosaltres volem que en tingui en compte. Això sí, sempre que utilitzem un prompt amb ChatGPT, també us ajudarà també que li digueu que sou experts en SEO, que tingui en compte que el SEO, no? En aquest cas. Llavors ell que es canvia, es fica al paper i llavors té en compte tota la part aquesta del SEO. Si no, doncs et fa un contingut que no té rellevància a nivell SEO. Ens pot ajudar molt, sobretot a nosaltres ens serveix molt per contrastar-ho amb els programes que ja utilitzem per treure les paraules clau, ens serveix molt per organitzar els continguts. Això ho fa, crec que és la tasca que millor fa, no? Quan tens tots els serveis que fa, de dir, ostres, com organitzem tot això? Tu com ho faries? Doncs et treu una grilla sobre inclús amb puntuació, però mira, aquesta és la tasca que faria primer, aquesta l'altra. Això ho fa molt bé, us pot anar molt bé. Canva, jo crec que quasi bé tothom el coneix. Ens serveix per fer publicacions, per fer les portades d'algun dels articles, que ens pot anar molt bé per la web. Que sigui atractiu. Tenim TinyPNG, també que és una eina que fa és rebaixar el pes de les imatges. Si posem imatges a dintre d'un article, com per exemple parlàvem de les activitats de rafting o senderisme, etc. Hem fet una foto amb el mòbil, és perfecte poder-la posar perquè és una imatge real, no és de banc d'imatges i guarda la informació, la foto, d'on està feta i amb quina resolució, etc. Llavors això també Google ho valora, que siguin imatges reals. Però sempre pesen molt aquestes imatges, llavors ho podem passar pel TinyPNG, que és una eina gratuïta, pugem la imatge, ens la descarregarà perquè no pesi i la web vagi millor i més ràpida. Tema de xarxes socials, publicacions gratuïtes, programar-les, tenim el Meta Business Suite, que és el de Facebook, Instagram, trobar hashtags, RightTag, ens pot trobar hashtags, tot i que el ChatGPT també ens ho farà, també si li diem que ens tregui hashtags d'una publicació també ens ho traurà i ho fa molt bé. I el de monitoritzar les tendències sobre temes populars és el Google Trends, que és el que hem vist abans, que també ens pot donar una idea molt bona de, en temps real, quins tipus de continguts podem treure i sabem que tindran rellevància perquè s'estan parlant a dia d'avui, en aquell moment. I per fer un anàlisi i millora de conversions, doncs tenim el Google Analytics, que seria una eina que va junt amb el Search Console, són les dues eines de Google que ens donen la informació de visites, quines URLs han visitat, després per fer-nos una idea de quins continguts estan funcionant millor, quins no estan funcionant tan bé, ens ho donarà Google Analytics. I després us he deixat GTmetrix, que és una eina que ens dirà la velocitat de la web. També ha d'anar de la mà de que sigui una pàgina que no pesi el menys possible, que estigui optimitzada i funcioni molt bé amb mòbil. I el GTmetrix ens ajuda a saber què és el que està passant. Potser tenim un banner enorme amb una foto al principi que és molt bonica, però això ens està perjudicant perquè al final Google el que veu és el text, és el que li serveix més. La imatge al final ni la... Sí que la llegeix, ara ja té un algoritme que pot veure de què va aquella imatge, però no és algo que tingui molt ben definit. Ell va primer a veure els títols que li hem posat. Bé, i fins aquí, doncs, una mica la part aquesta que podem fer ja, que podem utilitzar-nos d'aquestes eines que són totalment gratuïtes i ens aniran molt bé perquè ens trobin de forma orgànica i que nosaltres, amb una inversió de temps
bastant curta, tinguem una resposta al llarg del temps i crec que és bàsic per poder tenir un flux de clients i de trucades que ens ajudarà molt, no? Molt bé, Òscar. Sí. Sí, bueno, si algú té alguna consulta, alguna pregunta, que aprofiteu perquè, bueno, doncs, De totes formes, Òscar, si vols deixar el teu correu o el teu telèfon aquí al xat per si algú a posterior té dubtes o... sí, cap problema. Sí, deixem aquí. Ficarem aquí. Vale. Aquest és el meu email i si hi ha hagut algun dubte que li pugui ajudar, doncs m'ho dieu i cap problema. Vale, perfecte. Vale. He volgut fer un contingut una mica general, no? Que ens serveixi a tots els sectors, tot i que, doncs, clar, depèn del sector, si és botiga online, si és servei, doncs pot funcionar una mica diferent, però al final a nivell local, que és el que ens ajudarà molt, i sobretot aquí a Lleida, crec que ens pot servir a tot tipus de sectors. Molt bé. Doncs molt bé, Òscar. Espero que els assistents puguin aplicar i utilitzar totes aquestes eines dintre dels seus negocis i que els puguin ajudar per a posicionar-se millor. Molt bé, de totes formes tindrem aquesta gravació disponible que bueno, la penjarem al nostre repositori de les jornades que organitzem, vull dir, per si algú se la vol tornar a mirar o el que sigui. Vale? I res, recordar que aquest dijous organitzem una jornada sobre intel·ligència artificial i ja sense misteri, aquí a la Cambra de Comerç de Lleida, de forma presencial. Llavors us invito a tots i a totes a assistir-hi perquè bueno, jo crec que serà un tema molt interessant i molt d'actualitat. Llavors, bueno, ens ajudarà a donar una visió sobre com desgranar, diguéssim, com funciona tota la intel·ligència artificial i com la podem nosaltres aplicar dintre dels nostres negocis. Llavors, bueno. Pues res. Molt bé, Òscar. Perfecte, doncs un plaer i bueno, ja teniu el nostre contacte per qualsevol cosa. Perfecte, molt bé. Gràcies a tothom. Gràcies, Sergi. Vale, adeu. Adéu.